Des del Consorci de la Serra de Tramuntana, la primera actuació que volia presentar avui, són tres bàsicament, hem editat un calendari per l'any 2015 amb l'ajuda tècnica del Centre UNESCO de Baleares i amb el suport de la Comissió Espanyola de Cooperació amb la UNESCO. El calendari conté fotografies de la serra del fotògraf Agustí Torres i acompanyen a cada foto el poema, uns fragments del poema La Serra que Joan Alcover va escriure l'any 1905 i que va ser premiat al certamen Jocs Florals de Barcelona. En aquest cas han repartit les estrofes del poema a cada un dels 12 mesos, com he dit abans, i editam 1.000 calendaris que també se repartiran entre els ajuntaments de la Serra, els centres UNESCO i altres institucions de Mallorca. També hem editat, com a segona actuació de promoció de la Serra de Tramuntana, una col·lecció de 25 cartells, que podeu veure algun d'ells aquí, i que serveixen, són tot imatges de la Serra de Tramuntana, dels diferents municipis, dels 9 municipis de la Serra de Tramuntana, que tenen per objectiu promocionar els seus valors com a Patrimoni Mundial de la UNESCO. En aquest cas, han fet un cartell per municipi, per tant, són de 9 cartells, més 5 cartells temàtics de productes de la serra, que teniu aquí, que estan aquí, que se veuen, que són l'oli, vi i cítrics, i a més un de la ruta de Pedra en Sec, com a valor de la ruta de marges i de l'actuació de l'home en tema de pedra, i un altre sobre l'any arxiduc, tenint en compte que l'any 2015 és any arxiduc. En tots ells se reflexa la influència de l'home sobre el territori, que al final va ser decisiva a l'hora de declarar la serra Patrimoni Mundial en la categoria de paisatge cultural. Les fotografies d'aquests cartells també són d'Agustí Torres. En aquest cas hem editat un total de 5.000 cartells que seran repartits entre els ajuntaments de la serra i les oficines d'informació turística. Una tercera actuació promocional de la Serra de Tramuntana, que també presentam avui, és un fulletó turístic que hem editat i que també anirà adreçat a municipis de la serra, també per la seva promoció turística i per poder utilitzar-se la promoció externa de Mallorca. És una edició més petita d'un fulletó que ja vàrem presentar l'any passat, que anava dirigit més bé a grans turoperadors o casos concrets, és un fulletó més de mà, i que se repartirà d'una forma més extensa que la que se va repartir aquella. Aquesta edició de fulletons turístics seran de 40.000 fulletons, 40.000 exemplars, 10.000 per cada idioma, català, castellà, anglès i alemany. En total estem xerrant, per tant, de 5.000 cartells i 40.000 fulletons que posarem a disposició no només dels ajuntaments per la seva promoció turística, sinó també de l'ATB, perquè a través de les fires internacionals i nacionals facin promoció exterior de la Serra de Tramuntana com a Patrimoni Mundial en la categoria de paisatge cultural. El cost total de totes aquestes actuacions puja aproximadament a 15.700 euros, estem xerrant d'uns 6.000 euros per calendaris, 5.000 euros per cartells i 4.700 euros per fulletons. Al final el que fem és una actuació més dins el pla de gerència del Consorci, dins el pla d'actuació de la Serra de Tramuntana, una més. Recordem que hi havia diferents eixos, com la promoció dels productes de la serra, la promoció educativa dels valors de la serra, i en aquest cas és una promoció també turística i dels valors gastronòmics de la Serra de Tramuntana i forma part de l'actuació que dins aquest pla de gestió anem realitzant com a Consorci.